saber un munt de coses sobre els mesos, els anys, els dies i coses curioses dins dels mesos. Diu, Pere assenyala, el meu aniversari és... En quin mes? Febrer, i damunt el dia 15. Anem a comptar, diu, un any té 12 mesos. Els mesos tenen 30 o 31 dies. Se comença per el 31 i s'acaba per el 30, ¿vale? Però hi ha un mes que és excepcional i aquest mes és febrer. Febrer té 28 dies, però cada 4 anys té 29 dies. Aleshores, les persones, es diu bisiesto aquest any, les persones que varen néixer el 29 de febrer, per exemple, aquest any, que no hi ha 29, no van a complir anys. A soles compleixen anys cada 4 anys. Què vos pareix? Pregunteu-li-ho als papis. Anem a comptar si és veritat que n'hi ha 12 mesos. Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Fixeu-vos. Més coses curioses. 31, 28, 31, 30, 31, 30... Però, per a tindre un poquet més de vacances, juliol i agost tenen 31 dies. Així tenim un dia més de vacances. Després ja comença una altra vegada setembre, 30, 31, 30, 31. Xuli, Diu, observa la il·lustració i completa amb el dia de la setmana i la data de l'aniversari de Pere. Fàcil, superfàcil. Mira, veus? Ja estem així. Resulta que l'aniversari de Pere era el 15 de febrer, que caia en divendres. Com ho sé? Perquè és dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge. 7 són. Aleshores, l'aniversari de Pere és el dijous. A veure, tinc dubtes. No, divendres. Vaya desastre. Ai, mare meua. Divendres. El meu dia preferit. Divendres. Vaig a comprovar una altra vegada. 15 de febrer, no? 15 de febrer. Sí. Dia 15 de febrer. Punt. Senyala en el calendari aquestes dates i digues quin dia de la setmana és 1 de gener. Doncs anem a veure l'1 de gener, quin dia era? Dimarts. Assenyalem. El teu aniversari. El meu és... que mai en la vida podeu vindre al meu aniversari perquè és 3 d'agost i estem de supervacances. I l'últim dia de classe este any és el dia 19 de juny. I el 19 de juny és dimecres. Que no ho sabíeu? Que de coses.
Més cosetes. Diu, tria i escriu la paraula que correspon en cada cas. Any, demà, setmana, mes, hora i dia. A veure si són capaços de fer-ho. Diu, 7 dies té una setmana. Set són els dies de la setmana. 5 en l'escola i 2 en casa. Bé, té 12 mesos, doncs un any. Té 30 o 31 dies, menys un que té 28 o 29 els mesos. Este mes no du accent perquè és mes de mesos. I així tenim tot fet per avui. Anem a repassar algunes cosetes a veure. A veure, observa i contesta quants dies de gener. Hem dit que comencem gener amb 31. Comprovem? Iupi! Quants dies de juny? Ui, bo. Eixe sí que no me la sé. 30. A veure. Ara no sé tornar. Perdó. No m'ho puc creure. $31. Perdoneu, xics, no havia fet això mai. Juny 30. Ai, espere que no me pregunten coses molt difícils. Quin dia de la setmana cau 31 de maig? Oh. Això no puc pensar-lo. Oh. A veure com puc mirar ahí. És que si el minimitze desapareix de la... Ah, esta sí. Vale. ¿Voy? Sí, qué susto. Quin dia de la setmana cau 31 de maig? Val, minimitze i 31 de maig és divendres. Oh, desaparegut. A recurso abierto. Divendres. Ups. Menos mal. De quin mes és l'últim dia de l'any? Oh, desembre. Que ve el Pare Noel i els Reis. Quin dia de la setmana cau l'últim dia de l'any? Hem de comprovar-ho. A veure, el 31 de desembre és dimarts. On estàs, recurs? Bé. Observa la imatge i contesta les preguntes. Ho tenim tot bé, menys mal, després de totes les coses que ens han passat. Bueno, pues ja sabem moltes més coses sobre els mesos, l'any, els dies i moltes curiositats dels mesos. Besitos!